El Museu de Granollers presenta la primera edició del festival Òpera Aperta, festival d'art i paraula de Granollers que tindrà lloc del 26 al 29 de març. 4 dies d'art i paraula oberts, participatius, amb ganes de convertir Granollers en un àgora de debat. Us hi esperem amb ganes de diàleg.